Obrir les portes de la universitat per compartir coneixement i fer-lo créixer conjuntament amb altres ha estat el fil conductor de moltes de les activitats que ha impulsat la Fundació Universitària del Bages durant el curs 2022-2023. Cada un dels 3 eixos d'especialització del campus Manresa de la Universitat de Vic, Universitat Central de Catalunya, ha treballat des de la seva pròpia idiosincràsia per crear espais de generació i divulgació de saber. En l'àmbit de ciències de la salut, la metodologia de la simulació, que a través del CISARC arriba a tota l'oferta formativa del campus Manresa, esdevé una oportunitat perquè estudiants d'infermeria i de medicina comparteixin, per primera vegada, aprenentatges en un entorn pluridisciplinari que millora les seves competències com a futurs professionals de la salut. L'Escola de Postgrau posa en marxa un nou màster en ortopodologia. Els estudis d'infermeria organitzen unes jornades internacionals sobre genètica i el Servei de Logopèdia de la Clínica Universitària col·labora en la definició del circuit d'atenció per al diagnòstic i tractament d'infants amb trastorns del desenvolupament del llenguatge de la Catalunya Central. En el marc de la Facultat de Medicina es posen les bases per oferir a partir del proper curs un grau en odontologia, les pràctiques clíniques del qual es faran en una clínica odontològica vinculada a la Clínica Universitària de la FUB. L'àmbit d'empresa creix amb un nou cicle formatiu de grau superior de comerç internacional i impulsa una renovació metodològica per a totes les seves titulacions. Així, tots els estudis d'empresa incorporen noves eines docents que entrenen i posen a prova diferents competències transversals de l'estudiantat. La creació de la Càtedra de Lideratge en Valors amb la direcció de Pep Guardiola i Manel Estiarte, la subdirecció d'Albert Estiarte i la direcció acadèmica de Valentí Martínez i Carlota Riera, consolida una línia de treball al voltant de la formació directiva, la focalitza en el lideratge ètic i n'amplia l'abast d'activitats de divulgació i de recerca. Genís Roca, expert en internet, apadrina la creació del nou grau en gestió de la societat digital que es començarà a impartir durant el curs 2023-2024. Aquesta nova titulació única al nostre país desvetlla l'interès de moltes empreses que hi veuen el marc ideal per formar un perfil professional emergent, molt connectat amb les seves necessitats de present, però sobretot de futur. En l'àmbit de l'educació, el Congrés Internacional de Ciència a l'Educació Infantil, d'un centenar de persones a Manresa per compartir coneixements sobre l'educació científica a les primeres etapes de la vida, mentre l'Escola Bressol de la Universitat, la UPetita, completa el seu primer curs. El Lab 06 amplia el seu ventall d'activitats de ciència per als més petits amb el Tecnolab sobre rodes, una furgoneta amb propostes d'experimentació tecnològica per dur a terme a les aules d'educació infantil. La presentació del llibre Diàlegs entre educació i neurociència de la directora del grau de mestre d'Educació Infantil Montserrat Pedreira i la professora Bea Fagundo i l'homenatge a Josep Vallverdú amb motiu del seu centenari han estat algunes de les activitats destacades que ha acollit el Centre de Documentació de Literatura Infantil i Juvenil gestionat per Manresa. El campus Manresa de la UBIC UCC ha acollit 2.235 estudiants en estudis oficials, 2.036 en grau, 48 en màsters universitaris i 151 en cicles formatius de grau superior. Altres estudiants segueixen programes propis, 287 màsters i postgraus, 760 cursos d'idiomes i 2.187 formació de curta durada i jornades. Per tirar endavant tota aquesta activitat, la institució compta amb una plantilla de professorat integrada per 377 persones, més 103 professionals d'administració i serveis i una gran quantitat de col·laboradors externs. Com a campus de la Universitat de Vic, Universitat Central de Catalunya, Manresa ha contribuït a posicionar-la en llocs destacats del Times Higher Education World University Rankings, en el grup 500-600 a nivell internacional, la quarta catalana i la setena espanyola. Més enllà de l'activitat acadèmica i de recerca, la comunitat universitària de Manresa ha compartit també moments de lleure i diversió, especialment en l'àmbit esportiu. Al llarg de tot el curs han funcionat diferents grups d'entrenament del bàsquet, futbol i vòlei. La celebració de la primera Diada Esportiva Universitària va permetre compartir aquest esperit amb estudiants d'altres centres d'educació superior de la comarca, en una jornada molt participada a les instal·lacions esportives del Congost.
El grup de sèniors de la universitat també ha estat molt actiu, no solament a les aules, sinó també en les relacions amb altres universitats. Va participar a la primera Lliga Sènior de debat de la xarxa Vives d'universitats. Va quedar-hi en primera posició i es va endur el premi al millor orador. El curs 2022-2023 ha estat també un curs de canvis als òrgans rectors i de gestió de la Fundació Universitària del Bages. El patronat incorpora representants de les fundacions d'Altaia, Sant Andreu Salut i Empans i de l'empresa Vinent. Joan Vilamarta s'incorpora com a vicepresident primer en substitució de Josep Gil i Prat i Albert Castells Vilalta substitueix Anna R. Solam a la segona vicepresidència. També deixen el seu càrrec de representació al patronat Cristina Cruz Mas, Valentí Junyent Torres, Mercè Cardona Junyent, Jordi Trapé Úbeda, Andrés Rojo Hernández i Jordi Valls Riera. En l'àmbit de la gestió, Valentí Martínez Espinosa renuncia al càrrec de director general, responsabilitat que assumeix Antoni Llobet Mercader. Pel que fa a l'àmbit acadèmic, Mireia Torralba Rosselló consolida la posició com a degana de la Facultat de Ciències de la Salut de Manresa. La Fundació Universitària del Bages ha posat en marxa noves iniciatives i ha posat la llavor de nous projectes durant el curs 2022-2023. La perspectiva de continuar creixent en activitats i estudiants ha generat la necessitat de créixer també en espais. L'adquisició d'un nou immoble al passatge Concòrdia amplia la zona universitària i permet encarar amb garanties el futur de la FUB U Manresa. És un futur que passa per la complicitat entre el territori i la seva universitat, per aprofundir en aquesta relació en la qual la ciutat i el seu teixit institucional confien i aposten per la FUB U Manresa com a instrument de prestigi, de dinamització econòmica i social i de posicionament al país i al món. I al seu torn, la FUB U Manresa amplia el seu compromís com a pol d'atracció i retenció de talent i de transformació positiva de l'entorn.